Sí. Ara, ok. És que no es veuen gaire, però estan allà. Ja pots començar. Ah, sí? Sí, sí? Bé, molt bon vespre i gràcies per la seva assistència. Anem a començar aquesta 13a sessió d'aquest curs de la Tribuna d'Arqueologia, durant la qual la Maribel Fuertes Avellaneda ens explicarà la intervenció arqueològica a l'antic Hospital dels Clergues de Girona i l'evolució de la riba del riu Galligants des de l'època romana fins a l'actualitat. La Maribel ha fet una llicenciatura a la Universitat de Girona, un màster de recerca en l'àmbit de l'arqueologia i l'antiguitat també a la Universitat de Girona, ha col·laborat amb el Museu d'Arqueologia de Catalunya, ha treballat des de l'any 1992 com a arqueòloga i directora d'excavacions i el que a mi m'interessa més de subratllar, per raons una mica subjectives, és que des de l'any 2013 ha dedicat la seva recerca arqueològica en la intervenció urbana a la ciutat de Girona. Aquesta és una qüestió clau perquè, i ho comentàvem ara fa un moment, és evident que hi ha una relació directa de causa-efecte entre les conseqüències del Pla Especial del Centre Històric de l'any 1983 i l'urbanisme en el centre històric, però no és gens evident que hi hagi una relació entre l'arqueologia urbana i aquest pla especial, perquè aquest pla especial mirava molt la ciutat de la pell cap enfora, excepte en les intervencions en el carrer, i no té prou ben resolt el tema de l'arqueologia. Jo crec que del que avui ens explicarà la Maribel, però també de moltes altres intervencions que s'estan fent a mesura que es produeixen intervencions urbanístiques en el centre històric, se'n desprendrà que tard o d'hora hi hauria d'haver a la ciutat de Girona un programa, un pla d'arqueologia urbana, que no només actuï com a resposta als estímuls externs, hem de fer una obra, veniu primer a excavar, a veure què hi ha, sinó que hi hagi una planificació de conjunt que ens ajudi a entendre el que passa. I una darrera cosa, abans de passar la paraula a la Maribel, jo li agraeixo molt que m'hagi convidat a moderar aquesta sessió per dues raons. Una, perquè amb el meu tarannà xafarder ben conegut i reconegut, i molt especialment reconegut per la Dolors Bramont, cada vegada que jo sortia de casa i veia la porta oberta, entrava a l'Hospital dels Capellans a veure com anava tot plegat, i la Maribel molt amablement em deia: mira, avui hem trobat això, mira aquest mur, mira. I l'altre és que jo hi tinc una vinculació sentimental amb aquest edifici. Durant un temps, a Sant Nicolau, la casa on visc, que va ser la casa dels meus besavis, dels meus avis i dels meus pares, i l'Hospital dels Capellans formaven part de la mateixa propietat que va comprar el besavi Esteve Ferreres l'any 1904 en la primera part i el 1911 en la part on ara vivim. Després, abans de l'inici de la Guerra Civil, es van vendre l'Hospital dels Capellans i es van quedar a Sant Nicolau, que va ser objecte d'una permuta amb l'Ajuntament de Girona, perfeccionada amb escriptura al maig del 36 i no registrada en el registre fins molt avançat l'any 39, un cop ja acabada la Guerra Civil, però em sento molt com a casa en una exploració arqueològica que en un àmbit relativament petit ha donat resultats, em sembla que molt notables, i que ajudarien a entendre altres coses de la ciutat antiga de Girona. Bona tarda a tothom. En primer lloc, jo vull començar per agraïments, agrair al Servei d'Arqueologia que ens hagi convidat a fer aquesta conferència. Més que agrair, felicitar a l'equip arqueològic que ha dut a terme la intervenció de camp i la recerca posterior. Enhorabona, és una enhorabona, no és un agraïment. Després també, en aquest cas sí que és un agraïment, agrair al Servei d'Arqueologia tot el suport que hem rebut des dels serveis territorials de Girona amb la Susana Manzano, des del punt de vista de la gestió del moment de camp i aquests 2 darrers anys, i agrair el suport econòmic que hem rebut, de pensar que el Servei d'Arqueologia ha pagat, diguéssim, la totalitat dels estudis que ara veurem, les anàlisis de les mostres que s'han realitzat. Enhorabona, però per sobre d'això jo volia agrair potser l'acompanyament d'aquests 2 anys, l'interès, tot això que hem anat rebent.
L'Ajuntament de Girona també volia fer un agraïment especial, primer perquè van condicionar l'obra perquè hi hagués una intervenció arqueològica i després perquè han fet un seguiment també exhaustiu de totes les obres. Jo recordo molt la tarda que em van trucar per dir-me que havien de fer una intervenció. Em van trucar l'arquitecte del projecte per dir-me que havia de fer una intervenció en un indret que havien de fer uns rebaixos importants i que per tant estaven condicionats amb el control. Recordo que quan em va dir l'adreça, era un lloc on hi havia molt de soroll, jo vaig penjar i vaig dir no has entès bé el lloc. No pot ser que a l'Hospital de Capellans es faci una intervenció arqueològica. Doncs es veu que sí, vaig anar a la primera reunió i eren allà, resulta que hi ha gent prou valenta com per agafar un edifici d'aquestes característiques que se sap que és històric i fer unes obres que comporten una excavació que ha comportat bastant temps com serà aquesta. Vull agrair a en Gavi, que ha sigut el promotor del nou ús actual que té l'edifici, perquè ho va portar molt bé en el seu moment i després ha sapigut integrar totes aquestes dades històriques dintre del seu negoci i no em vull oblidar tampoc de la família Escatllà, que ha sigut la promotora directa de la intervenció de camp i ho van assumir, penso que amb molta paciència, amb molta amabilitat i a més sempre estaven molt interessats per tot allò que anaven trobant. Anem a començar. Abans de començar us volia explicar 3 factors que passaran avui. Primer, que jo no parlaré mai d'una excavació delimitada, ni tan sols quan estiguem parlant de la nau de l'hospital, perquè només hem excavat la nau central de l'antic hospital, que era un complex molt més gran, i molt menys de les fases que hi ha per sota. Aquí el jaciment se'ns en va per tots els cantons i mai parlarem d'una cosa tancada. Una altra cosa és que no sempre hem excavat amb extensió, només el primer metro i mig. A partir d'allà van començar a fer sondejos perquè ja s'havien d'encabir diferents instal·lacions i per tant sí que veureu imatges amb extensió, però hi haurà moments que les imatges són molt centrades o molt més del que a mi m'agradaria ensenyar-vos avui. La tercera cosa és que sí que fa gairebé 2 anys que vam acabar la intervenció, però avui no vinc a fer conclusions ni a acabar d'integrar les dades en un discurs històric de la ciutat, sinó que venim a presentar aquestes dades, farem hipòtesis i el que farem potser seran preguntes. Donem el seu temps perquè s'acabi introduint amb el discurs històric. Faré un recorregut descendent, cronològicament parlant, tal com nosaltres ho vam excavar. Abans de tot, si això funciona, sí. Entrem a la ciutat, ens haurem d'anar a la banda nord-oriental de la ciutat, haurem de travessar el barri de l'Areny, el barri de Sant Feliu, la Força Vella per anar al barri de Sant Pere, on està ubicada l'excavació. He fet un gir a la imatge perquè és molt important la zona on està ubicat, sobretot per les cronologies romana i el medieval. Estem ubicats en un encreuament de camins molt important. Aquí tenim tot el traçat de la Via Augusta, que s'aniria vers França. Aquí s'inicien 2 camins que són secundaris però que són molt importants, època romana i època medieval. Un seria seguint la vall de Sant Daniel, que el que faria seria travessar Sant Daniel, les Gavarres i aniria vers l'Empordà, i un altre, no menys important, que el que faria seria travessar la muntanya de Montjuïc i anar fins a les terres més fèrtils de Campdorà. L'església Santa Maria de la Seu té un paper molt important en tota la vida de l'hospital, en serà la propietària, estic assenyalant l'hospital perquè ho veieu, en serà la propietària, té la jurisdicció, és ella qui nomena els rectors, és ella qui porta el seguiment exhaustiu de tota la vida que va passar a l'hospital. Amb aquesta imatge podem veure també una cosa important, i és que aquí tenim la porta nord de la ciutat, pel que fa a les èpoques romanes i al medieval, i per tant la zona que nosaltres hem excavat en aquells moments és una zona fora muralles, és una zona periurbana que prendrà solució en el segle XIV, quan Pere el Cerimoniós farà tancar aquests burgs externs amb les muralles que ja l'incluiran dintre del recinte fortificat de la ciutat. Ens continuem aproximant. Sant Pere de Galligants és el monestir que tenim al cantó, l'hospital està aquí, i per tant, com a veïns, bons veïns o mals veïns, sempre tindran una incidència que ens generarà molta documentació, tindran litigi i sabrem moltes coses de l'hospital mitjançant aquestes fonts. Ens continuem aproximant. L'edifici, ara veureu que no té res a veure amb la configuració de l'edifici medieval, però la zona que ocupa l'hospital són aquestes 3 naus. També parlarem d'aquesta rara justaposició que té Sant Nicolau versus l'hospital. Sant Nicolau sempre s'ha parlat que és la capella funerària de Sant Pere de Galligants, però ara veureu que és possible que en alguna de les seves fases tingués alguna relació amb l'hospital, que de fet estan annexats. Continuem endavant. La nau que nosaltres hem excavat és aquesta nau central. Ara ho veurem.
Aquesta és la configuració de la façana sud de l'edifici. Com veieu, és un mur fet en un mateix moment, d'època moderna o molt contemporània. Veieu 3 finestres, 3 portes, perquè són les 3 naus. Fixeu-vos molt en aquest timpà, perquè després en parlarem. Aquesta és la paret oriental de l'hospital. Veieu aquests contraforts, també us heu de fixar perquè després també en parlarem respecte als contraforts que té Sant Nicolau. Jo aquí vull fer un incís. Nosaltres hem anomenat la intervenció Hospital de Clergues i així és com se'l coneix a la bibliografia dels segles XIX i els segles XX. Hospital de Clergues o Hospital de Capellans. Però val a dir que en tota la documentació que hem pogut consultar, que és molta, després en parlarem, tenim documents des del segle XII fins al segle XVII i mai té aquest nom. Se l'anomenarà sempre Hospital Vell, quan el vulguin diferenciar del nou, o Hospital de Sant Pere, quan el vulguin ubicar, però el seu nom real sempre serà l'Hospital de Santa Maria de la Seu o Hospital de la Seu. És el canvi de percepció de com es visualitza un edifici. Per exemple, imaginem que en Quim no ha estat mai a Girona. És difícil d'imaginar, però és així. Bé, és ben semblant. I jo li dic, Quim, anem a fer una visita a l'Hospital de Capellans. O jo li dic, Quim, anem a fer una visita a l'Hospital de Santa Maria de la Seu. La seva percepció mental de com és aquest edifici, evidentment, serà molt diferent. A l'acabar i quan arribem al segle XIII veureu que realment l'hospital mereix el seu nom real i que no tinc res contra els capellans, però aquest nom d'Hospital de Clergues o de Capellans desconfigura molt l'arquitectura original de l'edifici. Jo et preguntaria si els penjaven amb aquest ferro. Aquest ferro és de quan era això un magatzem de... Ara veurem el magatzem de drapaire. Llavors aquí posaven el carro, agafaven els draps amb aquest ferro, els entraven per les finestres, els baixaven a les naus inferiors i allà els treballaven. M'estàs fent sortir del guió aquí. Ai, no, és que no puc moure... No ho faig expressament, però no se me'n va la rata. Ah, vale, així? Ok. Aquesta és la nau que hem excavat, 127 metres quadrats, hem excavat 1,50 a tot lo llarg i després 3 sondejos, una a la part nord, una a la part sud i una a la part central. El que us deia, hem excavat per sondejos, però jo ara no us explicaré tots els sondejos, el que us mostrarem seran unes seccions longitudinals ja interpretades, ja tots els nivells posats. No sé si ho veieu bé, no massa, però bueno. El nivell de circulació actual és aquest. Les primeres 3 capes que estan en groc formen part de la darrera fase, quan l'indret ja no és hospital, i el primer nivell de circulació de l'hospital és aquest primer nivell de color rosa. Veieu que està a 1,70 del nivell de circulació actual. Per sota, després en parlarem, trobarem una fase de Sitges, una fase de Necròpolis i després tota una fase romana molt important, romana bastida en el segle V, que a més està cobrint una fase que sí que serà imperial. Després anirem parlant de cadascun de les fases. Quan nosaltres entrem, la nau és això, és una nau diàfana, no té res, l'únic que té és un pou amb un dels angles. Ara veureu les imatges. Aquesta era la nau en el moment de la nostra arribada, amb els elements del que hagués sigut el magatzem de draper. Diferent maquinària i pel tipus de sostre, pel tipus de nau, la configuració ens en porta amb una arquitectura de principis del segle XX. No és... Deixaré la rata. Així és com nosaltres veiem, quan vam entrar, les arcades de l'hospital. Estaven en aquesta cota alta. Què sabem d'aquesta època? En Quim quasi que m'ho explica tot. Sabem que en el 1899 es compra la finca de l'hospital amb Sant Nicolau. Això també és una cosa que vosaltres aneu apuntant. Amb Sant Nicolau es compra com una mateixa finca. Després hi haurà una segregació. La família Nadal Ferreres ho comprarà el 1904 i s'ho vendrà el 1936 amb els actuals propietaris. Què hem trobat? Els plànols d'aquestes cronologies on ens marquen una configuració molt semblant a la que podem veure ara, aquestes naus allargassades de caràcter comercial. És més interessant el plànol
Aquesta seria la nau occidental, la nau central, i ara us ensenyo la nau oriental, que ens aporta més informació, perquè a l'hora de dibuixar els planos hem de tenir la cura de dibuixar-nos a la part superior. És l'únic lloc on veiem, perquè després, quan es va construir les naus comercials, la part de dalt de l'hospital ha desaparegut, no tenim cap rastre, i aquí segurament seria un dels únics dibuixos que es conserva que sí que ens diu que en el pis superior hi hauria arcades i que estaria construït en volta. També és interessant veure que ara, si vosaltres feu una visita aquí, només veureu 2 contraforts, però realment en queda un tercer amagat. I una cosa també interessant d'aquest plano és que ens explica que hi ha un retranqueig del carrer. Pels gironins, quan anem cap a Sant Pere i passem per aquest pas estret de Can Figueres, que ja ens sembla estret ara, doncs heu d'imaginar que era molt més estret en una època anterior al segle XX. Anem a la serradora Ferreres. Aquesta foto us l'ensenyo perquè pugueu veure. Es veu bé? Jo us ho explico. Aquí veieu que hi ha una figura humana amb uns trastos. Ens indica que aquí hi ha un espai entre l'Hospital de Capellans i entre Sant Nicolau. Ens aproximem uns anys després i el que veieu aquesta figura, és que realment hi ha unes escales i hi ha una porta d'un accés lateral a l'hospital. Si continuem avançant en el temps, veiem que aquestes escales queden amortitzades i el que es fa és un mur corregut donant un accés directe entre l'hospital i Sant Nicolau. Perquè veieu, no sé si ho veieu bé, però aquí hi ha una porta d'accés. Després, més endavant, als anys 50, el que es farà és tancar aquests 2 accessos i crear aquesta sala, que és bàsicament com ho veiem ara. Fixeu-vos en la construcció dels contraforts de l'hospital, molt semblants als que hem vist a la paret oriental de l'hospital. Un agent molt important del que havíem de parlar és el riu Galligants, ens passa per davant i és un agent superactiu amb la configuració dels barris de Sant Pere i de Sant Feliu, els fa modificar, sobretot pel que fa als nivells de circulació. Veurem que els nivells de circulació antics estan molt baixos i que les seves riuades han fet que tothom hagi d'anar pujant els nivells. Això ens passa quan caminem per la pujada del rei Martí, que veiem que als llindars superiors de les cases medievals ens arriben els turmells. Ara aquí hi ha la plataforma aquesta on es poden aparcar cotxes, però abans hi havia aquest pas. Aquest pas no és, evidentment, però hi ha documentat un pont des del segle XII que creuava el riu Galligants. Aquí hi ha 3 ponts, sempre hi ha hagut molts passos i molts accessos. Nosaltres fa uns 10 anys o potser 12 vam també poder fer un sondeig en aquesta banda d'aquí. I aquesta és la stratigrafia resultant que ens marca totes les seccions i tots els nivells de circulació que hi ha hagut en aquesta zona, que després veurem que coincidirà amb aquests que ara hem trobat amb l'hospital, que és aquest edifici d'aquí. Anem endarrere en el temps i ens anem al moment de la desamortització. M'agrada molt aquesta imatge que posa "Ja no hi ha aquí solitarios", quan fa referència al monestir de Sant Pere de Galligants. Què passa en aquest moment? Que la gent que ha comprat, que ha adquirit a l'hospital, el primer que fa és començar-se a vendre tot el material moble o escultures que hi havia a l'indret. Tenim diferents coses, veiem una pica d'aigua beneïda, tindríem una columna, però segurament la peça més destacada serà aquest calvari. Aquest calvari ha portat molt de calvari, diguéssim, surt a la bibliografia, surt moltes vegades, en parlen molts historiadors, i sempre ens diuen, recordeu el timpà aquell que us he dit, que us fixéssiu? Doncs sempre s'ha dit que aquest calvari, perquè té aquesta forma, anaven allà i llavors s'identificava aquella mena de nau com a la capella. Nosaltres innocentment al principi vam agafar les mesures i vam intentar encabir-ho allà amb el CAT i després quan vam veure que el nivell de circulació del segle XII i XIII, que és la cronologia d'això, 13, està a 1,70 m, dius que ja físicament ja no és possible, o sigui que oblidem això. Us poso una imatge perquè ara està restaurat i està en el Museu d'Art. A banda d'això també es van vendre inscripcions que hi havia enganxades a les parets i sempre ens parlen que l'hospital realment tenia una capella construïda. Veieu, per exemple, aquí que diu «Estava empotrada sobre l'último arco de la capilla a su derecha». Vull dir que ens diu que no és una capilla, no és un altar i 4 coses, sinó que és una capilla amb arcs, vull dir que és un tipus de construcció. Aquesta làpida és del segle XIV i ens explica que, a banda que es va consagrar en aquell moment l'altar, també es van fer obres a l'hospital.
I nosaltres, quan estem entre la nau excavant, veiem que és el moment que s'obren portes vers la nau més oriental. Llavors pensem que pot ser el moment que es construeixi la nau més oriental i que d'alguna manera es facin aquests contraforts unificats amb Sant Nicolau. Després ho explicaré més bé, això. Una altra inscripció, també, que ens diu, aquesta ens diu que està fora de la capella, però també ens parla de la capella. És una inscripció molt literària, penseu que acaba dient que no els sigui permès travessar el riu Estigi, que això, dir això en el segle XIII vol dir que la persona que ho va redactar era un cultureta, vull dir que tenia un bagatge cultural per poder fer una referència a una època molt anterior. Què continuem sabent de l'hospital? Anem endarrere. Ens expliquen que va ser un lloc on s'encunyava moneda de plata amb aquest aspecte. Ho sabem que és amb aquest aspecte, aquí ja tenim la màquina, comencem a excavar ara. Vam aixecar la pavimentació, que era tota de pedra, i a sota d'aquesta pavimentació entra una capa de runa d'uns 60 centímetres que estava a sobre d'una capa d'una argila compacta i amb uns materials que podem atribuir a mitjans del segle XVIII. Llavors és el moment de construcció d'aquesta fase. I aquesta capa d'argila que us acabo d'explicar, que després la veureu, nosaltres pensem que és un aiguat, és una entrada del riu Galligants a dintre de l'edifici que de fet ja no es retira i es comença a construir vers a dalt. Evidentment no ho podem atribuir a cap dels aiguats que coneixem, que en coneixem moltíssims, però la imatge del cantó és d'un segle després, però és perquè veieu que el riu Galligants és un riu que ha fet molt de mal, aquí va matar 100 persones, i això que us deia abans, que és un agent molt actiu a l'hora de fer decidir de canviar les alçades de paviments dels edificis. Què més sabem? Que el 1744 l'hospital plega veles i ha patit un descens econòmic, també haurà sigut intervingut, s'hauran allotjat tropes militars, haurà tingut problemes, ha de marxar i marxa a l'Hospital de Santa Caterina quan aquest ja està construït dintre del barri del Mercadal. Se'n va al barri del Mercadal, tot i que a l'Hospital de Santa Caterina li costarà recuperar, perquè havia patit ja des del 1723 que ja hi havia els militars i els hi va costar de fer fora. Pensem que és en aquest moment en què es construeix aquell paviment de pedres, perquè a més, clar, les portes medievals, com que ells pugen el nivell, les han d'amortitzar i els materials, veieu que hi ha aquí una bala de canó, doncs ens aporten sempre amb aquestes cronologies. Ara anem a la primera fase, la darrera fase d'ocupació, el moment que es va abandonar l'hospital, com era aquesta sala, només. Doncs era, nosaltres sabem pels materials de construcció d'aquesta fase que és de mitjans del segle XVI, surten reflexos metàl·lics, és una sala que es subdivideixen en un moment, fan un paviment, un dipòsit, i aquí no hem pogut conservar el paviment i només hem trobat aquesta base que podria ser per aguantar una pilastra central. Aquí veieu la pavimentació aquesta de calç, veieu aquest color vermell que té, és el color de l'argila que tenia a sobre, d'aquesta capa vermella que us comentava. De fet, es pot llegir a les parets, en tota l'extensió de la nau. La distribució és molt, veieu, és una sala amb un paviment, l'únic que tenen aquí en aquest moment és aquest dipòsit. Penseu que el paviment que hem ensenyat abans del segle XVIII estava aquí dalt, nosaltres ja hem baixat aquí gairebé un metro. El dipòsit. Aquí continuem veient la capa d'argila, com està amortitzant tota aquesta zona. I versus al sud, l'únic que vam trobar, ja no vam trobar nivell de circulació, només vam trobar aquesta base de pilastra que tampoc sabem, us deia una pilastra central, però podíem atribuir a qualsevol altra cosa. No és que m'hagi parat, és que no tira això. Un moment. És que m'ha sortit un... Reiniciar el programa, cerrar el programa, us ho prometo, ara. Què han de fer en el segle XVI? Com que han canviat també el nivell de circulació, doncs ells en aquell moment, això no ho havia explicat, a la paret occidental de l'hospital, abans que us he ensenyat a l'inici de les arcades aquelles, sempre n'hi ha 4. Llavors, en aquestes fases del 18 i del 16, aquestes arcades estan amortitzades i el que han de fer és, cada cop que pugen al nivell, anar-se obrint portes per tenir sempre accés a la nau occidental. És que me torna a sortir això de cerrar el programa. Esto va ser un... Sí, jo no faig res,
Ho veus? Bueno, ara has vingut tu i queda't aquí. Continuem sabent més coses. Penseu que de cada fase tenim moltíssima documentació. Aquí em faig referència amb una visita pastoral, que val a dir que n'hi ha moltes que es podrien consultar i és una feina encara per fer. Penseu que s'han de traduir gairebé totes, estan en llatí i ens podrien aportar molta informació. Aquesta ens parla de la capella de la Verge de l'Esperança. Hi ha aquesta verge que està al Museu d'Art que també es pot atribuir, de fet s'atribueix també a l'hospital. En el rètol, si algun dia aneu a visitar, posarà que és de l'Hospital de Santa Caterina, però és ben semblant perquè quan els nostres clergues se'n van a l'Hospital de Santa Caterina se'n van emportar tots els seus béns. Baixem una fase, ara estem aquí en el segle XIV. En el segle XIV la configuració de la nau és una altra i el que veiem és que tot el que tenen són elements de producció. Veureu que tenim una base de premsa, una plataforma de còdols que pot servir també per algun sistema de producció, un dipòsit i creen un mur per separar unes sales. Per què creen aquest mur? Perquè aquí creen una... Veieu que això és una cisterna, però realment és mitja cisterna. L'altra mitja estarien aquí. Pensem que segurament creen aquest mur perquè obren aquest i tenen un espai obert, una mena de pati. D'aquí també sabem moltes coses. Sobretot en aquesta època tenim molta sort que els rectors que hi havia al moment feien inventaris i explicaven moltíssimes coses de l'hospital i què és el que tenien. El que ens interessa ara d'aquest és que tenien una cuina, un celler i un trull. Un trull per fer oli. La base de premsa seria aquesta que hem documentat aquí, us l'ensenyo més de prop. És una base circular d'uns 2 metres d'amplada, però si anem a pensar com són les bases de premsa s'assemblaria molt i tindria aquestes característiques. Aquí hi ha la cisterna, que la cisterna té una seqüència... Això és el pou del segle XVIII i que va durar fins al segle XX, la caixa del pou, i aquí hi hauria el que queda de la cisterna que a sobre està a sobre d'altres coses que després veurem, d'altres fases. És una seqüència estratigràfica, per mi és molt maca. Aquí veieu el cos de la cisterna i un cop ja avançada més l'excavació, vam poder treure la part superior del pou i vam recuperar tota la caixa, tota, la meitat que ens tocava en aquesta banda, amb inclús la coberta de teules. Veig que pensa molt. Aquesta és la plataforma de còdols, això que deia de producció, que per ara per nosaltres és indeterminada. Els materials d'aquesta fase, segle XIV. Baixem, ens n'anem a la segona meitat del segle XIII. Com era la nau en aquest moment? Doncs era una nau bastant diàfana amb un paviment de pedres, un paviment de lloses. Ara veureu les imatges. Aquí, penseu que aquí hi ha molta estructura posterior, només s'ha conservat aquest tros. Aquesta zona d'aquí, que ara veurem, si m'aproximo, veieu? Són unes pedres quadrangulars posades en pla i tot això són cendres i carbons. Penseu que aquest pot ser un punt de cuina, que ja ens ho diuen els inventaris que tenen una cuina. Ens aproximem, aquí hi ha un forat de pal, podria tenir un element vertical per sustentar alguna cosa, però sobretot les cendres, els carbons que ho estan envoltant. Això estaria al nord de la nau. Si mirem al sud de la nau, veurem, jo abans us he dit que hi havia un paviment de pedres, però s'ha conservat d'una manera molt parcial. Són aquest grup de pedres d'aquí i aquest d'aquí, són lloses que anirien amb aquest. Aquí el que heu de fer és obviar la banqueta aquesta correguda, que serà d'una altra fase, perquè les pedres estan per sobre, l'estan colmatant. Per exemple, ho veurem ara amb aquesta imatge. El nivell de circulació, aquesta és la banqueta que veieu abans, el nivell de circulació li passa per sobre i connecta amb aquesta porta. El paviment de pedres, quan no hi havia pedres, també té refaccions de calç. Aquí veieu que aquí sortia una arcada, aquí sortia una altra i aquí s'obre una porta. Això vol dir que durant el final d'aquesta fase és el moment que ens tapien totes les arcades. Aquí veureu tota la banda sud de com era l'espai. I una cosa curiosa, penseu que el paviment de pedres està cobrint tot això, però llavors ells fan un forat aquí i el que van trobar és una peça ceràmica que està sencera, és una olla de cuina, que és un dotge avançat, és de finals del segle
finals del segle XII, principis del XIII, i és un element que ja hem vist a altres llocs de la ciutat de Girona. Quan van excavar la Pia Almoina, sota d'un dels paviments també van trobar aquest forat amb una gerra molt semblant a aquesta. No sabem a què pot respondre aquesta pràctica, però es veu que és habitual en aquest moment. D'aquest moment, què sabem? Molts de litigis amb Sant Pere. També tenim moltíssima documentació per poder saber com era la nau. En aquest moment, la nau ja no té les arcades tapiades. És una nau diàfana que només tindrà aquest mur. És una banqueta correguda, no és un mur, és una banqueta per seure o per posar objectes. I en el fons de la nau, en una de les seves fases, el que fan és fer dues llars per cuinar, per fer foc, per escalfar-se. Aquí en trobem una i l'altra no la podem trobar perquè va caure la cisterna sobre seva. Només tenim mitja circunferència. Veieu, estem parlant d'una època finals del XII, principis del XIII, vull dir que les llars les podríem trobar amb aquesta morfologia en un hàbitat ibèric i ens la creuríem, és molt simple. Aquí hi ha la segona. Aquí hi ha la que està aixafada per la cisterna. Passo aquesta. Aquí nosaltres ja hem excavat les llars i el que veiem és que hi ha un nivell de circulació, que serà el primer nivell de circulació de l'hospital, amb calç blanca, que si veieu se'ns passa per sota d'aquest mur, que és més modern, i ens continua per aquí. Això està associat amb aquests elements que són uns forats de pal que ens recorden molt a la fase aquesta de les llars, aquest tipus de construcció que sembla que té una certa antigor. Veieu els forats de pal com estan construïts? En aquest moment sabem que la nau estava oberta, que les arcades estaven obertes versus la nau occidental perquè les amortitzacions de les arcades ens reposen directament sobre aquest nivell, el trenquen. Aquest seria l'aspecte de la nau pel sud, amb tota la banqueta, amb els nivells de calç que anirien a parar al peu de la banqueta. La banqueta tenia una decoració esgrafiada, vull dir que tenia el seu... s'hi havien esmerçat una mica a treballar-la. Això seria... aquest muntatge l'he fet jo, però seria un aspecte de com estarien les arcades, heu d'imaginar, obertes en el segle finals del XII, principis del XIII. I per sota ja trobem tota una capa d'anivellament d'una ceràmica apiconada i posada com a base del que després serà la construcció de l'hospital. Respecte a la fonamentació, hem recuperat les fonamentacions de les arcades i també del que seria el mur oriental, sempre amb materials que ens situen durant la segona meitat del segle XII. No podem tirar més endarrere a l'hospital. Aquí teniu, si vol, sí, aquí hi ha una secció, aquí hi ha el nivell del carrer, 1,70 el nivell de circulació de l'hospital i a partir d'aquí, ara us ho explicaré, eren totes les fases que estaven preexistents. L'hospital és un lloc assistencial, de beneficència, tenim molta documentació, llegireu moltes vegades que el primer document que situa aquest hospital a Sant Pere és del primer quart del segle XIII, però no, podem veure que n'hi ha, per exemple, aquest de 1175, no fa referència a l'hospital, diu alguna cosa d'hospital, però no diu què és aquest, però sí que ens parla d'un mas que està donant els censos, el mas Oliveres, que després, durant tota la història de l'hospital, hi anirà donant els censos amb aquest hospital. Llavors, ho podem assimilar, i més amb la data. Podem dir que tant l'excavació com els documents ens fan la construcció de l'hospital cap al darrer quart del segle XII. Coneixem els rectors en base als documents, penseu que tenim tots aquests documents, alguns vists i altres per revisar. Me n'he saltat una. No us puc ensenyar una cosa que portava, perquè no ho sap llegir. És igual. Hem fet una... No, és que molava molt. Hem fet una reconstrucció en 3D, un vídeo que es van veient... Sap greu, Ho puc ensenyar amb el mòbil, també. Una reconstrucció en 3D que es va veient totes les fases de l'hospital des del principi, com es va desmuntar tot i com arriba a ser tota la nau aquesta configurada amb els arcs oberts. Penseu que eren
4 arcs oberts amb un lateral, de les pilastres dels quals sortien unes mènsules amb uns arcs diafragmàtics que tancaven la nau. Realment un edifici molt maco. Abans de l'hospital, qui feia el servei assistencial i d'acollir els peregrins o els pobres? Doncs ho feia un xenodòquia. A Girona hi havia un xenodòquia, el tenim documentat més o menys a partir del segle VI o VII, ja se'n parla. En un primer moment se parla que està situat al voltant de Sant Feliu, que després, quan es creï la Santa Maria de la Seu a dintre muralles, l'hospital també és murada de lloc i se suposa que estaria a la zona de la plaça de Lledoners, i estaran aquí fins al 1169, un temor, un bisbe, penso que és Guillem de Peratallada, i el seu successor, el primer que fa a l'arribar, és decidir que amplia el palau episcopal i per tant el xenodòquia es queda sense lloc. I què decideixen? Doncs portar l'hospital aquí. És una hipòtesi, és un fil que podria ser i que concorda amb els documents i amb l'excavació arqueològica que hem realitzat. On van a ubicar aquest hospital? Doncs en un lloc que ha tingut una àmplia ocupació anterior. Ara ho anirem veient. En color rosa tenim un camp de sitges. Després, cronològicament parlant, després hi haurà una àrea de necròpolis. Després hi haurà aquests murs en groc que són molt importants. Ja veieu quines mides que tenen, que és una construcció bastida en el segle V, i per sota encara trobarem les restes d'una vila romana del segle III i per sota segurament tenim restes d'una necròpolis a l'Imperial. Anem fent, tranquils. Comencem per les sitges. Les sitges estan directament a sota del nivell de circulació de l'hospital. Aquí veieu el nivell de calç de l'hospital i com ja ens comencen a aparèixer. Aquí les veieu directament a sota de la banqueta de l'hospital. També estan trencant els nivells que estaven associats amb aquests murs del segle V. Els materials que hem localitzat a les sitges, primer pensàvem que eren més antics, però després hem vist que se'ns en van a la primera meitat del segle XII, gairebé la segona. Amb això vull dir que s'abandonen les sitges en un moment molt immediat a la construcció de l'hospital a sobre. Destaquem aquesta perquè té un recobriment de calç en el seu voltant, a totes les seves parets. Aquí un cop excavada, pensa que segurament no era per guardar cereals, sinó possiblement algun tipus de ferratge, alguna cosa diferent. Aquí tenim la quarta sitja, abans us n'he ensenyat 3, en tenim 4, que també afecta els murs del segle V, a la seva fonamentació. I després vam veure que vers la paret oriental, la paret que va cap a Sant Pere de l'hospital, en secció encara en veiem més de sitges, dient que el camp de sitges se'ns extén com a mínim vers la banda oriental. No podem atribuir aquestes sitges a ningú, no tenim prou dades, però sí que és cert, primer, que es van excavar unes sitges quan es va construir el passeig arqueològic davant dels banys àrabs, tot i que l'inscripció cronològica sembla que és una mica més antiga, i després també pensar que sabem, Montsalvatge va començar a transcriure un document que ens deia que en el 992 el comte Borrell II el que fa és donar al monestir de Sant Pere el burg i l'alou de Sant Pere. Això vol dir que ja existeix Sant Pere i que existeix el burg i l'alou. Per tant, és una zona ocupada i aquestes sitges les podíem atribuir, no sé. Canvi total d'ús de l'espai. Nosaltres, està publicat, sabíem que entre els anys 60 i 75 s'havia excavat a sota Sant Nicolau i que s'havien trobat tot un seguit de tombes que han estat atribuïdes cronològicament a les èpoques altmedieval i medieval. El que hem trobat nosaltres, la nostra fase de necròpolis, és una ampliació d'aquesta necròpolis vers l'oest. Aquí hem ajuntat les plantes perquè pugueu veure, no sé si es pot veure bé, aquí hi ha els individus enterrats i aquests serien els individus de la necròpolis. Estem a 25 metres de distància, estem parlant de la mateixa àrea cementerial. Entrem a veure aquesta necròpolis i ja entrem directament amb resultats, després ja parlarem més amb calma de cadascun. Entrem en resultats. Veiem que tenim una necròpolis, us he marcat en blau els que tenim datació. Ara veiem que segurament voldrem fer més datacions, això ho dic al servei d'arqueologia, voldrem fer més datacions. Perquè, ara ho anirem veient. Les datacions es diuen que tenim una necròpolis, una àrea de necròpolis que s'enterra entre el primer quart del segle VIII i el primer quart del segle X. Estem parlant de 200 anys. Necessitem potser més cronologies per acabar de fer més intervals.
hem trobat dos rituals diferents d'enterrament, el cristià, que us heu marcat amb unes creuetes, i un ritual inèdit fins ara a la ciutat, que seria amb el ritual islàmic, que teniu una mitja lluna perquè els diferencieu. Després hi ha uns, veureu uns que posa CPQR, no els hi feu cas perquè no són d'aquesta fase, després ja en parlarem, però estan aquí perquè és la làmina de necròpolis, després en parlem. Què veiem? Veieu les cronologies? Més o menys, no? A veure, això ens explica que en aquesta àrea, durant aquests 200 anys, s'enterren no d'una manera conjunta, no estem dient que tenim una mateixa necròpolis mixta on s'enterrin els dos rituals alhora, però sí que s'enterren en una mateixa zona sense masses problemes. Hi ha una certa tolerància a enterrar-se en un lloc que ja era un lloc cristià. El primer enterrament que tenim, cronològicament parlant, és un cristià, després tenim un islàmic, després tornarem a tenir un cristià. Després, ara parlarem de les cronologies, de les calibratges, dels intervals, a veure si podem situar una mica més la cronologia. Però la primera idea és aquesta, una necròpolis on s'enterren amb els dos rituals. Aquí van fer una cosa, no van fer cas a la saviesa popular que diu todos moros o todos cristianos, el que van fer va ser demanar ADN del conjunt islàmic. Per què? Per la seva singularitat, perquè eren dades inèdites a la ciutat. Ara pensem que potser també haurien de demanar dels altres, però no, això ja no ho dic, això ja no ho dic. Aquí hem pogut fer dels 8 individus islàmics conèixer el seu origen genètic. Us ho he marcat. En verd tenim aquest individu, aquest i aquest, que tenen el seu origen genètic europeu, i quan dic europeu, que després veurem els planos d'ubicació, em refereixo gairebé a peninsulars. Tindrem aquest de color blau, que el seu origen genètic prové de la zona de Nord-Àfrica, de la zona del Magrib, i aquest, que és singular, que el seu origen genètic el podem situar per la zona del Golf Pèrsic. Hem marcat amb uns signes de familiaritat aquells que els ADN mitocondrials han dit que tenen relació de parentiu com per via materna. Ara que ja ho sabeu, així en general, anem a veure'ls i després ho acabem de comentar. Comencem pels cristians, us vaig ubicant aquí un tastant, aquest és el primer individu que vam localitzar amb aquest tipus d'enterrament. Veieu que és el que ens porta la cronologia de la necròpolis més enllà, que és el més modern. Vull que veieu, és un nen que a més està orientat nord-sud per la cronologia que té. Aquesta és la seva fosa. La vull ensenyar perquè veiem que totes les tombes que ara ensenyarem, totes estan excavades amb els mateixos nivells, amb aquesta capa d'argiles i reposant sobre aquestes graves que són les graves fluvials ja estèrils del jaciment. Continuem veient, aquesta amortització d'arcada va fer mal a molta gent, va agafar aquest per la meitat, aquest ja és un orientat est-oest amb aquesta cronologia, hem pogut només saber que és de sexe femení. Anem reculant una mica Ara aquí us he posat les mitjanes perquè puguem anar ajuntant una mica. Aquest individu es conservava molt bé, molt bé les cames només, però que els ossos es conservaven molt bé. Això els hi passa a tots els individus que hem localitzat. I aquest té una peculiaritat, que és que la seva fosa, quan el vam acabar d'excavar, ens va començar a sortir el cap d'un altre, que vam haver d'obrir aquesta zona. Aquest estarà enterrat sota el ritual islàmic. Estan excavats a les mateixes, evidentment aquest es va excavar després, i aquest també, però sempre a les mateixes cotes, amb els mateixos estrats. Aquest també va patir molt, aquest individu va patir molt la construcció de l'arcada, de fet només ha conservat 2 trossos de cames, i també sabem d'ell que està orientat nord-sud i poca cosa més. Ara ve un individu que és interessant. Aquest està situat sota el ritual cristià, està enterrat amb 2 islàmics, un a banda i a banda. L'individu tenia la banqueta de l'hospital, la banqueta que estava a la banda oriental de l'hospital, a sobre. Quan la vam retirar, li vam acabar de trobar les cames. I mireu la cronologia, és una cronologia bastant endarrere aquesta, respecte als 2 altres que us he ensenyat. Molt endarrere i que després tindrà molt a veure amb els 2 islàmics que té al cantó.
en aquesta època. Aquest és un dels primers islàmics que vam localitzar, està aquí, al cantó d'aquest que us acabo d'ensenyar, és un nen i així serà com trobarem tots els 8 que ara us explicaré, de decúbit lateral, dret, amb les cames flexionades, els braços, veurem que les cames gairebé sempre estan flexionades, els braços és més laxa a l'hora de fer l'enterrament i el cap sempre mirant vers el sud-est. Aquest tenia un cobriment de lloses, és un nen i és un dels 4 que seran família i que tindran l'origen peninsular, europeu. No sé bé. No es veu, un moment, Bueno, aquest nen, m'hagués agradat que ho veiéssiu, però aquest nen conservava un tros de teixit enganxat al colze, que ara està en el Museu de Tèxtil de Terrassa, que l'estan analitzant encara, que el que han pogut veure ampliant-lo és que és un teixit que conserva 2 colors, blanc i negre, que està fet amb una mena de teixit que es diu tafetà, i que, això per una de les cares, i que per l'altra cara, que això és molt interessant, encara conserva adherides el que ells diuen unes restes. No? És total, m'agradaria que aquestes restes fossin orgàniques i que encara en poguessin fer algunes proves més. Bueno, sap greu que no ho pugueu veure. Si hi ha enterraments... No sé, estic sorda, tio. Si ho dius per la posició. Sí. Ho diem per la posició, que és aquesta, com està aquest nen, estan sempre amb decúbit lateral dret, sempre amb el dret posat a terra i sempre amb el cap al sud-est. Ara quan els vegis són molt diferents d'un enterrament cristià. Llavors també ens ha ajudat les proves d'ADN, evidentment que ens ubiquen aquest nen del Golf Pèrsic o aquest bereber que venen d'aquesta zona i després la cronologia que se'ns va en aquesta època. Bé, però potser el que sí que hauries d'explicar és com és que dels elements islàmics que estan enterrats n'hi ha un del Golf Pèrsic, un de magrebí i la resta són, diguem-ne, peninsulars. Bueno, per ara heu de pensar que les proves d'ADN i els carbonis els hem rebut en aquest mes, estem intentant pensar, i tampoc sé si ho podrem saber, però sí que pensem que els 4 individus que són d'origen europeu, que són, quan veieu els plànols, són d'aquí, hem arribat a pensar, són 2 adults i 2 infants, que sigui una família conversa, que hi hagi a la ciutat i que es converteixi al islam, que era una cosa supernormal, que està passant ara mateix, i que s'enterressin sota aquest ritual. Llavors, pel que fa a l'individu aquest que ve del Magreb, ara quan el veieu, és un individu d'entre 30 i 45 anys i que a més té associades múltiples patologies associades a la lluita. És el perfil d'un berber que pujava i que podia haver tingut lluites. Això o era un pobre home que la pallissaven, però penseu que té el cap, les cames, que té molta fracturació en pervivència. Que de fet això tindria molt a veure amb les estructures de poder i el poblament general, no? És a dir, com en un cert sentit una família d'aquestes característiques podia simplement haver decidit adaptar-se a la situació, com tan sovint passa, per altra banda. Sí, en aquests moments de canvi, pensem tant el món visigot, el món islàmic, el món carolingi, que després el que estan canviant sempre són les èlits, són els caps, la població. Però a mi el que em sorprèn és que és d'una època molt recent, després de l'entrada dels musulmans a la península. Ara quan veiem els intervals... Estàs parlant dels 700 Sí, però ja anaven camí de Narbona, Sí. Amb els intervals de tota la necròpolis vam poder veure que més o menys als 770, més o menys al darrer quart del segle VIII, era el moment que podien haver estat enterrats tota la comunitat aquesta. Quan dic tota la comunitat em refereixo a tots els morts que tenim a la necròpolis, excepte un que se'ns n'anava una mica més lluny. El primer que hem vist que té una mitjana més alta cap al segle X. Els altres, si juguem amb les mitjanes dels calibratges, ens podem situar tots a finals del segle VIII. I enterraments que es trobin cristians i islàmics? Hem estat consultant, perquè en un primer moment potser sí que ens va sorprendre, però està documentat amb altres necròpolis. Vam estar mirant una necròpolis que s'havia localitzat durant les obres de la M30 i en allà vam fer inclús proves d'ADN i cristians i enterraments islàmics eren germans, teníem un parentiu familiar.
I després a Pamplona, la necròpolis, que es va localitzar, tot i que no els hi passa tant això, tenen enterraments cristians amb anells, amb penjolls, que són islàmics. El que passa és que ells tenen una necròpolis molt més àmplia, tenen 190 islàmics i em penso que tenen uns 20 i alguna que són d'enterrament cristià. Clar, això, com més al sud anem, més islamitzats estan i el més raro és que et trobis cristians. El que passa que a les zones tan septentrionals com aquestes, clar, és que tampoc tenim massa referents de necròpolis localitzades, és un registre molt nou, es coneixen molt parcialment, però que en una zona, quan ells arriben, t'ho imagina't, el que penso que és una zona, Sant Nicolau, al voltant de Sant Nicolau, on hi era una zona d'enterrament, tu arribes a un lloc i te mueres, on t'enterren? Doncs te vas enterrar al mateix lloc, no tens problema. Veiem que no hi ha aquest tipus de problemes ni de conflictes, no trien una zona específica per fer una maqbara, sinó que s'enterren en un lloc on ja hi havia enterrats cristians i que després es continuaran enterrant els cristians. El cementiri dels protestants és un fenomen molt més recent, per dir-ho així. El raconet aquell en el que castigaven els no creients. Pregunto, has comparat amb Pamplona, has comparat amb Madrid, has comparat amb Pamplona. Les de Nimes, pregunto, ho heu mirat? No massa, perquè n'han trobat 3 individus. Només 3? Sí, bueno, està bé, però vull dir que són 3 i són 3, vull dir, no tenen continuïtat amb la necròpolis i no n'hi ha d'enterraments amb ritual cristià al voltant. Aquí hi ha els teixits, vinga va, que molt anem. Ja aniré ràpid, que aquí se'ns ha passat una mica el rato. El tros de teixit, el teixit penseu que no és més gran que la meva ungla, és molt petit. Aquesta seria la cara A amb els colors blancs i negres i a la B veieu que hi ha aquesta massa adherida. Aquí una imatge on potser ho veieu més bé. Continuem. Aquest seria un altre enterrament islàmic, igual, de cúbit lateral, mirant cap al sud-est, estaria a l'altre cantó d'aquell cristià que hem vist, que estava aquí mig. Aquest té l'origen genètic europeu, però no és família dels altres 4 d'aquell grup familiar. Aquestes són les dues fosses que, un cop ja excavades, aquí teníem el nen i aquí l'individu que acabem de veure ara, i aquell individu, el 3010, aquell que era cristià, que hem vist al principi, estava aquí mig. Recordeu que us he dit que la banqueta la tenia a sobre de les cames? Doncs la seva fosa descansava 10 centímetres més amunt d'això. Ara em direu, per què no hi ha la foto de les 3 fosses? Doncs no hi és la foto, no existeix, perquè primer ho vam excavar en sondeig, vam parar d'excavar aquí i després quan vam tornar a continuar ens van trobar per sorpresa aquests islàmics. Aquesta foto no existeix, però amb les seccions i amb el tipus d'unitat on estan excavades aquestes fosses sí que podem assegurar que és un mateix estrat, una mateixa cota de pas. Aquest és el 3057, aquest és aquest individu que té l'origen del Magreb. Té una primera capa de pedres, una segona capa de pedres i després té falcada la part de darrere del cap. Si veieu, aquest sembla que està en una posició més d'esquenes. De fet, vam estar a punt d'expulsar-lo com a islàmic, aquest, però després ens vam fixar que realment sí que està de lateral, però que ha basculat, el cos li ha basculat versus l'esquerra. Això ho veiem per l'esquena, per la pelvis, que la veieu que no està realment plana, sinó que està en cantó, i, per exemple, aquest genoll està lleugerament per sobre d'aquest. No el vam descartar com a islàmic i pensem que vam fer bé, perquè el seu ADN l'ubica al Magreb. Mireu la cronologia és molt bona perquè sigui un islàmic. Aquí veieu la manera aquesta que això sí que està de decúbit lateral. I aquest és el que tenia totes aquestes fractures associades a la lluita. Li van donar un cop al cap, té el tabic trencat, desviat, té fractures en els membres superiors, els inferiors, tot això amb pervivència. Anirem a veure el següent. Aquest va rebre bastant el que és la paret oriental de l'hospital, va tallar la seva fosa, es conserven 2 lloses de cobriment. Aquí tenim l'individu, li falquen el cap, després ho veurem que és molt corrent que els hi falquin el cap perquè intentin mantenir aquesta lateralitat. Les fosses són molt més estretes que les cristianes i són molt més profundes. De fet, ells inclús ara volen arribar a un terreny natural, per això són més profundes, per aguantar també la lateralitat, tot i que veiem que moltes vegades no és possible. Aquest és un dels familiars, un dels 4 familiars europeus. Dic que no és possible perquè aquest és molt curiós. Veieu? El cap el té aquí. Té la mandíbula encaixada, vull dir que no se li ha mogut el cap, però veieu que el cos sí.
perquè clar, aquí s'acaba la columna vertebral i el cap hauria d'estar aquí. O sigui que se li ha mogut al revés. Però bueno, la seva posició és continuar sent de decúbit lateral. Us he dit qui era? Ah, sí, aquest era família dels 4. Aquí van trobar un bebè de 6 setmanes, el vam trobar perquè Alà va voler, perquè està molt poc conservat, veieu aquí, molt poc conservat, però lo suficientment conservat com per veure que per les costelles i pel occipital del cap està orientat igual que els altres, mirant vers el sud-est. Ho veiem amb aquest i ho veurem amb un nen que trobarem ara de curta edat, que el que fan, no ho sé, és el que nosaltres veiem, els hi fan una mena d'embolcall de pedres al voltant de la tomba, a més de la coberta, si les veieu aquí. Aquest no és família dels altres 4, però també és europeu. Aquest és el nen que us deia, aquest té 1 any i mig, aquest sí que és família, i veieu, també li fan aquesta mena d'embolcall de pedres com mantenint la fosa. Aquest tampoc estava massa ben conservat. Veieu la forma? Això l'hi hem trobat només amb aquest i amb el bebè de les 6 setmanes. Que aquest podem dir que sí, és un islàmic i que és gironí. Va néixer a Girona, molt probablement. Aquest és interessant. Aquest és un individu que a més el van falcar de la pelvis. Ells intentaven falcar com podien amb la fonamentació d'un dels murs del segle V. Aquest serà el que tindrà l'origen de la zona del Golf Pèrsic. És un nen, té una datació una mica avançada, però també hem de pensar que és un nen, vull dir que per tant pot venir d'una família d'una elit del Golf Pèrsic, però és segona o gairebé diríem tercera generació ja. Aquest és l'individu que tenim la tomba amb la coberta més ben construïda o més ben conservada, això no ho sabem, amb teules àrabs, mai millor dit, amb teules àrabs posades a través a tot l'interior de la fosa, i aquestes teules també s'utilitzaran per falcar-li la part superior del cos, el crani i el tors. Seguim. Veieu aquí com li estan aguantant, a més és un individu que es conservava perfecte. Pensem que el riu Galligants i tota aquesta zona fa que els ossos es conservin molt bé. Aquí veieu el que us deia, inclús tallen la teula amb la forma de la mandíbula per sostenir-li. Aquest és família dels altres 3 europeus i és un individu bastant adult, de 40-55 anys. Anem a les dates radiocarbòniques. Veieu, hem marcat en 2 sigmes, en groc, les datacions en 2 sigmes. Us he marcat en aquesta banda d'aquí amb una creu els que serien cristians. Ja torno a tenir problemes amb això. Anem a parlar directament de les dates calibrades. Les veieu bé. Hem marcat amb una creu les cristianes i les altres 2 serien les islàmiques. Què veiem? Que si fem cas a la calibració, tot i que després haurem de veure els intervals, ho veieu com d'una manera discontínua. Tindrem islàmics, tindrem cristians. No tenim una fase clara, no podem dir tenim una necròpolis cristiana on després s'abandona i arriben uns islàmics i després s'abandona i arriben uns cristians. No és així, és una cosa més intermitent. Anem a parlar una mica dels haplogrups. Recordeu els verds europeus, Magreb i la zona de l'Orient, amb els signes de familiaritat. Aquí hi ha les proves d'ADN s'han realitzat a la Universitat Complutense de Madrid. Veieu, he trobat el símbol de l'euro, són els europeus, se m'ha corregut una altra cosa, i el símbol de familiaritat són aquests 4 que se'ls troba un lligam per via materna. Anem a mirar on venen. La família serien aquests. Veieu, sempre a la dreta respecte al món i després respecte a Europa. Veieu on... Ara no funciona res. Veieu on està ubicada la taca vermella, en aquesta zona peninsular, per aquests. Aquest és el bebè aquest de 6 setmanes, que sí que hi havia sortien 2 ADNs que podien ser diferents, perquè veieu que també té un punt important en el nord d'Àfrica, però va acabar guanyant Europa, crec que... Estic mirant a l'Eulàlia perquè sí, va acabar guanyant Europa, es va convertir... És europeu? El 3036 és un europeu, també veieu la seva ubicació a la península, que no és familiar als altres. Aquest seria el nen del Golf Pèrsic, on tindria el seu origen genètic.
mireu la península, no hi és, està ben bé ubicat en aquesta zona. Ja vam dir-ho, o és sueco o és del Pròxim Orient. I aquest seria el que tindria l'origen genètic a la zona del Magreb. Hem intentat fer un arbre genealògic de tot aquest grup familiar, amb els que comparteixen un ADN per via materna. Bé, fet això com podíem no haver-ho fet, però per edats els hem ubicat, tenim 2 adults, tenim 2 infants, sabem que ha d'haver-hi una àvia que porta per via materna els gens, que aquesta àvia podia haver tingut 2 fills i una germana dels fills i que aquesta dona podia haver tingut els 2 bebès. Però tenint en compte que aquests bebès tenen una curta edat, aquesta germana, de fet, podia haver tingut una filla que hagués tingut aquests bebès. Amb això vull dir que això segurament no serveix per res ara mateix, hi hem de treballar molt. Amb això vull dir que de 4 individus, jo aquí ja en tinc 8, i si posés una filla més en tindria 9. Vull dir que estem parlant d'una necròpolis que representa una població molt més extensa. Continuem. De la població extensa, hem fet anàlisis de població cristiana i islàmica, tampoc té massa sentit, i més quan estem parlant d'una necròpolis que no està tancada ni delimitada, de la qual encara ens faltarien moltes coses per conèixer. Sí que hem fet una distribució ritual de població amb les restes que tenim. Vaig a canviar totalment el meu discurs perquè ens anem a l'època romana, ens anem primer a la tardanitat i després a l'època romana. No sé com anem de temps, sí? Vaig bé? Ara seré molt ràpida. En groc, un edifici que seré molt ràpida, però és que és un edifici que és molt important. Penseu, què fa aquest supermur, el veieu? Aquest mur, que a més té una orientació totalment diferent a l'hospital. Em sap greu perquè ara no... He perdut la cosa aquesta vermella, no us puc indicar. Conserva pavimentació i conserva una canal que ens diu que aquest edifici va des de... o sigui, s'estén vers l'Occident. Sembla ser, si veieu la distribució de la necròpolis, que és possible, aquest mur sabem que està bastit en el segle V, és possible que ens faci un límit de la necròpolis i que en aquestes primeres cronologies del segle VIII encara estigués dempeus. Això no ho sabem perquè quan va arribar a l'hospital el que van fer va ser arrasar-lo. Aquí és quan el van començar a trobar. Podeu veure el paviment i allà, aquelles lloses d'allà, seria la tapa de la claveguera que hem localitzat. Aquí una aproximació on es veu la claveguera oberta. Tenim molt poca informació, hem localitzat amb aquest angle i a més estàvem ja aquí arribant als nivells d'afectació de l'obra, que ja sabeu que quan arribem al nivell d'afectació s'ha acabat l'excavació i la recuperació històrica. Vam poder excavar la banqueta de fonamentació amb els materials que us deia, finals del quart, però haurem d'avançar-lo al segle V per una peça que tenim, una PSP. Aquí el veieu també fet malbé per totes les construccions posteriors. Més cap al sud vam poder fer un altre sondeig. Primer vam localitzar el paviment de calç de l'hospital i directament a sobre un tros més, un fragment més d'aquest mur. Que si podeu veure en aquesta imatge d'aquí, el mur ens arriba d'aquí fins allà baix de tot. Són gairebé 10 metres de llargada de mur. Està parlant d'un edifici molt important, un edifici que no és un hàbitat i que tampoc ara podem identificar amb res. Això està associat a diferents fosses. Us ensenyo aquesta perquè és curiosa. Veieu, és una capa d'argila que sembla que tingui la impronta d'alguna cosa que havia tingut i que se va extreure. L'ensenyo perquè si algú n'ha excavat alguna ens donés alguna idea de la seva funcionalitat. Els materials que funcionen en aquesta època són això, segle IV, segle V. Aquest paviment que tenia aquest mur ens estava cobrint una tomba, i de fet la primera tomba construïda, l'única tomba construïda que hem localitzat. Ens anem aproximant perquè la veieu més bé. També té a sobre l'amortització de l'arcada, per tant es troba molt poc conservada, però són, no sé si veieu, 3 pedres posades així i una base de calç, a veure si ho veieu millor aquí, i unes restes humanes completament fora de connexió. És més, estan tan fora de connexió, perquè si heu vist abans els individus que tenien l'amortització, sí que tenien l'amortització, però es conservaven en connexió anatòmica, només els havia tallat. Aquesta manera que estiguin els ossos pensem que podrien ser una caixa construïda, una ossera, on es guardessin ossos. Tenim aquest individu també, del qual també té el mur de l'hospital a sobre, tenim poca informació, però també seria d'aquesta cronologia. O aquí,
Aquí, si veieu el mur aquest del segle V, on hi ha el jalón, més cap allà, hi ha una fosa d'inhumació que té el mur a sobre. Aquesta fosa només ha conservat els peus de l'individu, però ens explica que aquí ja tenim 2 inhumacions en aquest moment, més la caixa construïda amb aquelles restes. Després caps totalment fora de context, que ens estan explicant que en el moment de la construcció del segle V ja hi havia hagut una àrea de necròpolis i han remogut aquestes restes. Això seria un tros de mur ubicat a la banda sud, que ens explica que era molt més llarg encara, que està afectat per les foses aquelles que hem vist abans. Veieu aquí, en aquesta imatge es veieu el mur totalment trencat, és només la base, és la cimentació, i per sobre, com té directament a sobre la capa blanca de la primera pavimentació de l'hospital. Un altre cap desperdigat, vull dir que ens està indicant que abans hi havia una necròpolis. I ara anem a una fase potser més complexa, que tenim molta complexitat estratigràfica, moltes fases superposades, que ens indiquen que hi hauria una vila del segle III, segurament, i després per sota encara veurem més coses. Quan es va excavar Sant Nicolau, a banda de tots els murs que s'havien localitzat, també es van trobar uns murs ben orientats que marcaven els angles d'unes habitacions i segurament tindrien a veure amb aquests 2 murs. Sempre s'ha parlat d'una vila en aquesta zona, inclús a vegades se li ha atribuït que sigui la Mansió de Girona per estar al cantó de la Via Augusta. Nosaltres hem trobat molt poques restes. Aquests 2 murs, que el que sí que ens poden marcar és que són 2 habitacions, poca cosa més. Molt arrasats, veieu? Són aquests 2 murs que tenen el jalón a sobre i ja veieu com per sota ens surt un altre mur d'una fase anterior que té adossat un mur semicircular que ens sembla. Aquest mur semicircular aniria amb la fase aquesta d'aquests morts, d'aquests caps tirats, i podria ser la base d'algun element construït funerari del segle I o II. Aquí veieu la superposició de murs. És que com que no puc assenyalar, ja ho veieu així. A la banda sud, el mur aquest del segle V estava trepitjant un forn. Aquí el veiem. Ens indica que aquesta probable vila tenia una zona de producció, que si és una vila estem a la part rústica. Veiem que està conservat a nivell de graella. Aquí vam poder entrar. Mireu que té a sobre el mur del segle V i que té a sobre tot l'hospital, i que vam rescatar el poc que vam poder. Ara som a dintre del forn i veiem que encara es conserven les pilastres de sosteniment i, per tant, podem deduir, amb els dibuixos que tenim i amb tot, que seria més o menys la tipologia d'en Comú DiCaprio, la número 7. Tot això pensant en aquesta vila. Els materials que s'associen a aquesta època serien segle I, segle II i com a molt arribaríem al segle III. I encara que no s'ho creieu, ja hem acabat. Sí? Has vist que m'ho podia fer? Molt bé, doncs ara s'obre un torn perquè tothom qui vulgui pugui intervenir, preguntar, replicar, interpretar, fer el que convingui. I deixeu-me dir que per un que no és expert en aquestes matèries i que s'ho mira amb molta atenció i amb molt d'interès però amb poc coneixement, la panoràmica que se'ns dibuixa és molt apassionant, sobretot perquè si en un espai de 120 metres quadrats s'ha arribat a on s'ha arribat, ens hem de preguntar necessàriament en tots sentits, d'una forma sincrònica i diacrònica, què passa en els espais de l'entorn. És a dir, d'una banda, si comencéssim pel començament, si estem parlant d'un poblament, d'una vila, segle I, en continuïtat, com és que es converteix en una necròpoli a partir d'un determinat moment, com és que apareix aquest mur que denotaria un edifici d'una enorme importància que no sabem definir què seria i que és un espai intermig entre una necròpoli i la nova necròpoli que ha concentrat una part de les explicacions, del segle VIII sobretot, que naturalment tu extens cap a Sant Nicolau, però que en una conversa amb tu i també amb en Josep Maria Nolla podríem considerar que alguns dels enterraments trobats a la pujada del Rei Martí o alguns dels enterraments identificats
en les excavacions que es van fer en la intervenció en els banys àrabs, potser ens parlarien per aquesta època d'una gran necròpoli, permeteu-me l'abús, diguem-ne, mixta, és a dir, creuada, superposada, sense separació per raó de creença, o simultaneïtat d'enterraments en un mateix espai, en una gran àrea fora murs de la ciutat. I aquest seria un tema que després ens hauria de portar a partir de quin moment Sant Nicolau, abans de Sant Nicolau, és potser algun establiment no estrictament vinculat a la necròpoli o algun tipus de culte vinculat a la necròpoli i, naturalment, després comença tota l'altra gran història, que és la d'aquest edifici tan pervertit i tan fragmentat i tan esmicolat, fins al punt que s'ha acabat convertint en 3 propietats diferents, un taller d'un fotògraf que va ser comprat, això queda fragmentat amb una família que queda amb 3 propietats. Un ven i ho ven amb un fotògraf, qui fa un estudi de fotografia, un altre ven amb un senyor que no fa 10 apartaments o no sé quants, és a dir, fa microhabitatges per llogar i un estudi d'artista, i en la nau del mig hi ha una part de la família d'Escallà que diu jo no venc, jo llogo. I es passa 10 anys sense ni vendre ni llogar, fins que troba aquest personatge que vol fer-hi aquests banys anteriors als banys, i reculant a l'època romana i amb geotèrmia per recuperar aquests aqua gerunde que s'han convertit en un nou atractiu de caràcter turístic i lúdic a la ciutat, però que permeten al seu propietari simplement sintonitzar, connectar amb l'excavació, dir, home, doncs pel tipus d'establiment que jo vull fer aquí, no m'és negatiu conèixer bé què hi passava. I per tant, vull, fins al punt que el dia que inaugura, munta una taula rodona a Sant Pere de Galligants sobre la qüestió sobre l'entorn. Vull dir que, clar, estem parlant de com a mínim 20 segles i estem parlant d'uns processos molt determinats i coneguts en els que el pes de Sant Pere de Galligants és molt evident a partir d'un determinat moment, però en el que les necròpolis intermitents i un poblament variat en època romana i en època alt-medieval ens parlarien de diferents moments històrics de la ciutat, més enllà de l'espai tancat d'aquest rectangle allargassat de la finca concreta excavada. I després, clar, naturalment hi ha, amb les datacions, amb el carbó 14, amb tot el que s'ha fet, amb tots els estudis, amb els ADNs, hi ha tot aquest element tan nou per la ciutat de Girona i tan singular pel conjunt dels enterraments que coneixem d'individus islàmics, i per tant hi ha una novetat que tot just apunta, però que esdevé un tema que és un estímul intel·lectual de molt nivell, no? En fi... Quim, tu has de fer preguntes a la gent? Vull dir, no, has de dir si la gent... No, ja els hi he dit. Jo els he dit que, a part de fer una introducció... No. Està clar que ara us correspon preguntar, interpel·lar, rebatre, confirmar, tot el que calgui. Vinga, la Dolors Bramont. Vale. Moment, micro. Hola a tothom. Només em vull referir, evidentment, només puc als islàmics. A mi no m'estranya gens que hi hagi 4 membres d'una família gironina, pensem, que s'ha fet islàmic, que s'ha fet musulmana. Paguen menys impostos i qui tenia poder abans d'arribar al moro el vol mantenir. Per tant, una manera de mantenir és fer veure o convertir-te a l'islam. Una vegada mort no costa res que t'enterren d'una manera o d'una altra. A mi em crida l'atenció l'individu del golf Pèrsic, a més és nen, ha vingut amb un adult.
un esclau de golf pèrsic m'estranya, però la procedència podria ser fill d'esclava. Però, torno, els quatre emparentats, cap problema. La barreja de tombes, me'n vaig molt lluny i acabo. El 1348, i si m'equivoco és d'un any o dos, hi ha un problema a Lleida ciutat perquè els guns cristians resulta que anaven a resar a les tombes on hi havia enterrats musulmans. Clar, això va ser un escàndol i aleshores van dir musulmans, enterreu-vos 1 quilòmetre més lluny. Però segle XIV, En una època molt avançada, ja. segle XIV, que encara es confonguessin de tomba, doncs fa estrany, però veig que aquí n'hi ha una cristiana que es toca amb un islàmic. És que a mi em fa angúnia parlar d'individus, de moros. Ja sé que parleu d'individus, és normal, és el vostre ofici, clar. En fi, i el berber, doncs, i a sobre Nafrat, alguna van passat d'en Quim s'hi va barallar, o meu, això sí. Ara, pel nen de procedència del golf pèrsic... Aquest és el que em fa ballar el cap. En fi, esclar, ens faltarien més elements, però no podria ser no vingut, sinó nascut allà, a Girona? Però, bé, de pares del golf pèrsic, i tant. Clar, diu, què té, 8 o 9 anys? Sí. 8 o 9 anys. Sí, podria. Datació què? 780 i alguna cosa? No, aquest és 828, aquest nen se'ns en va... 828. Bueno, la mitjana. Doncs si és un nen de 10 anys l'any 828, probablement pot ser fill d'algun de procedència del golf pèrsic. Sí, però llavors és raro que un àrab vingués a Girona, que era una merda. La gent no ve a Girona. Sí. La gent no va a Girona. A vegades n'hi ha que s'hi moren simplement perquè passen, eh? Això podria ser, però on van? Sí, a veure, jo he mirat passes per Girona. Això, ens interessa. Només et trobo. Clar, jo treballo amb lletra, no treballo amb pedra. Evidentment, el 793 es destrueix muralla, torres, murs, és a dir, que hi ha una escabatxina forta. El 827, Girona és sotmesa a setge, amb el menjar ànecs, o sigui, però la ciutat resisteix, el qual vol dir, amb això ja em vaig avançar a la data d'en Nolla, que les muralles s'han refet abans del que diuen ells. I ja torna a haver-hi un setge el 845. Per lo que m'has dit que m'ha agradat, el 935 arriben a Camp Dura i fan també una bona escabatxina. I sembla que això... Tu m'has comentat el camí, m'ha cridat l'atenció. Segurament volien arribar a Girona, entren pel Ter, volien arribar a Girona i no acaben i reculen, se'n van cap a l'Estartit, etc. Jo no tinc res més a dir, ho lamento. Tant de bo tinguéssim més literatura. No, està bé, tota la literatura. T'has apuntat, et vaig donar l'article, per tant, les dades d'atacs, atacs vol dir morts. No, però aquestes 4 dates que has donat... Sí, prou, no en tinc més. Venen bé per lligar alguna cosa. Així com del llibre, després vaig fer un article publicat al Congrés dels Pirineus perquè es va descobrir una crònica nova, no fa pinta que trobem noves cròniques ara. Pot ser, però seria fantàstic, però de moment no tenim expectativa de nova informació. Tots els documents que has trobat són àrabs, eh? Sobre sí, Girona. Jo només treballo amb documents... Bueno, ja, sí, però vull dir, en coexisteixen de no àrabs? Sí, però ja no els estudio jo, llavors... Però parlen d'aquest tema, també, parlen de... No, aquestes edats ja no. Vull dir que els únics documents que en parlen són àrabs, volia dir. Sí, perquè Girona va ser immortal després. Abans, quan van arribar els moros, van dir passin, que veuran el piset. És ara que es creuen immortals i que en són poder. Quantes vegades n'és a la ciutat de Girona d'immortal? Que sí que es diu. Segons la llegenda, 3. 3 només? Només 3, doncs van ser més tard aquests 3, eh? No van ser quan va arribar el moro. Jo dic moro, ho dic expressament, perquè qui va arribar va ser pràcticament nord-africà. Per tant li dic moro, sabent que no és un insult, sinó que parlo amb coneixement. Que algú m'agafi el micro, que ja no sé què hi ha més coses. Allà al fons hi ha dues... Allà al fons. Gràcies.
Us podeu identificar i així Sí, la gent Jordi sabrà. Gibert, de l'Autònoma, el col·laborador del grup de recerca Corre de l'Autònoma. 4 petites qüestions o preguntes que et faig sobre la necròpoli aquesta. Una, no hi ha cap sepultura amb nínxol lateral? No. Totes són lloses o teules cobertes directament? Sí. Després, sobre l'estat d'aquesta gent, si s'han fet els estudis d'ADN, també s'hauran fet els antropològics de rigor, no sé si l'Eulàlia... Sí, no els ha fet l'Eulàlia. El que tenia més patologies associades és l'individu que s'ha ensenyat. A part de... tens una pregunta. No, està molt bé tot això del... Em penso que a Pamplona també n'hi ha, que han patit pallisses i... És que els altres no tenen masses... La pregunta és, sabem si s'han fet les analítiques, si són gent que s'han alimentat bé, si no s'han alimentat bé, si han treballat molt, si han treballat poc, és a dir, tenim algun indici de grup social sobre aquesta gent? Sí, interessant. No tenim encara l'estudi antropològic a mans, però ja sabem alguna cosa sobre si menjaven bé o no. A mi m'han dit, no m'han dit van morir molts sants, tampoc, però la patologia que més comenten de tot és que tenien càries i que tenien les dents molt malament. Ara que deies no menjaven bé, possiblement no. No tinc els resultats per explicar-te, però bueno, m'ha fet gràcia això de si van menjar bé o no. És una de les coses que m'han comentat. I sobre si havien fet esforços en vida o no, això no encara no. Esperem que a la publicació de la tribuna ja puguem comentar tots aquests aspectes. No, ho dic perquè serà clau per veure de quin grup estem parlant, més enllà que siguin musulmans o cristians. I sobre això també volia saber sobre la relació, potser no ho he entès, estic embotat a aquestes hores, la relació estratigràfica amb el que és la vila romana i el mur aquest fantàstic que us traceu per allà al mig, si teniu alguna idea de com, què veuen ells quan s'enterren? És a dir, allò és un camp de runes o els edificis estan més o menys aixecats? Ho dic perquè en el cas de Nimes sí que estan enterrats sobre mosaics d'una vila romana. Em penso que a Pamplona també corren instal·lacions romanes per allà i això estaria lligat amb la pregunta anterior de si estem davant de grups dominants per dir-ho així, que s'instal·lin en llocs o s'enterrin en llocs simbòlicament rellevants. I per últim, una apreciació sobre la cronologia. Jo no tindria problema en posar aquell nen, o no sé si és el nen, el que té més segment en el segle IX a finals del segle VIII. Veient el context mana, té un 2% de possibilitats de ser a finals del VIII, posem-lo al VIII. L'altre seria, penso, embolicar-nos. De fet, el segment que dona, les ondulacions que fa la corba de calibratge entre el segle VIII i IX, és impossible, tu no pots datar a ningú del VIII, perquè sempre el dataràs o del VII o del IX. I a mida que vagi avançant, pujarà les possibilitats del 9, però sempre quedarà una punxa a finals del 8. I és el que em penso que us passa, que us queda una punxeta d'un 2%, molt poca. Però penso que és suficient com per dir, escolta, tenim un conjunt de població musulmana enterrada al llarg del segle VIII, escolta, i no em complicaria més. Sí, només seria aquell individu que s'anava, però que tota l'altra comunitat podria ser d'aquesta cronologia. Però és que fins i tot l'individu aquest també podria ser. Podríem tirar endarrere, sí. Gràcies. Merci. Te contesto sobre el del mur, Contesta-la amb ell després de... Vale, és el que comentava, aquell nen del golf Pèrsic estava recolzat contra la base de la cimentació, però a vegades també es passa quan comentem necròpolis cristiana, que com més a prop estàs d'un edifici, doncs és més significatiu. Nosaltres pensem que sí que estava aixecat. Aixecat tot aquest pany, perquè aquí hem excavat i aquí no hi ha cap resta, no hi ha ningú que estigui estratigràficament trencant tots aquests nivells del segle V. T'he contestat? Sí. En canvi, en aquesta banda d'aquí, una cosa important per no poder acabar de contestar tot és la construcció sobre l'hospital. L'hospital arrasa les sitges, arrasa... La necròpolis no, perquè has vist que conservàvem encara les lloses de cobriment de les fosses, però tot el que és l'edifici aquest del segle V, malauradament, s'haurà d'excavar en aquest edifici del cantó per continuar buscant-lo, que és probable fer-ho, perquè l'edifici més oriental ja està molt afectat per aquests pisos, però la nau de l'Oliveres encara conserva la pavimentació del segle XVIII. És un lloc factible
d'excavar, perquè tot l'altre, el Galligants per un cantó, o Casa Teu cap al sud, també podíem anar a excavar a Casa Teu. I la plaça? L'entorn del... Sí. M'agradaria, i estem estudiant, hem estudiat aquesta fase del segle V i també tots els murs de la vila inferior. Estem fent planimetries diferents, però tenim el que tenim. Tenim curiositat, més que res, amb aquest mur. Va. Ramon Martí, de l'Autònoma. Hola. Hola. A veure, evidentment la doctora Bramont feia broma a propòsit de que cap oriental no s'hauria quedat a Girona, començant per el governador que va rendir la ciutat, dic jo que algun àrab hi hauria, està bé que ara tinguem ADN, que ho certifiqui. Disculpeu-me que em posi en qüestions més aviat per fer suggeriments. I tant. En relació al que és el lloc de Galligants, no deixa de tenir un nom molt explícit o molt significatiu, que pot ser que sigui una via per trobar-hi solucions als usos que ha tingut en les èpoques més remotes. No és l'únic gallicanta o gallicantus que hi ha a Catalunya. Trobo que fora una via bona explorar en aquesta direcció del topònim. I res, només afegir que hem de felicitar-nos que 25 anys després, o 27, de la troballa de la necròpoli islàmica a Barcelona, que va passar sense pena ni glòria pels mitjans de comunicació, que ara a Girona uns pocs individus d'aquesta religió aixequen tanta expectació. Això està molt bé, sí. És magnífic per a la salut de la nostra cultura, trobo. Sí. Gràcies. Cap comentari, Maribel? En Josep Manuel Rueda? Ui, encara tenim molt de temps. Fem. Per defugir del tema islàmic un moment només, tot i que trobo que és l'atractiu potent de la intervenció. Una pregunta. La substitució de l'Hospital dels Capellans pel de Santa Caterina és consecutiva, immediatament consecutiva? Com substitució? Sí, bueno, no, que tu tens l'hospital i després Santa Caterina ve de seguida o hi ha un lapsus que no hi ha hospital? Sabem que el 1723 està ocupat per les tropes i és possible que els capellans ja hagin de marxar perquè no acabaran de marxar fins al 43, passant aquests anys que ja s'acullen a Santa Caterina. Vull dir, ja viuen allà, però l'escriptura del moment que marxen serà el 1743. Una altra pregunta. Aquesta necròpolis realment és considerable, perquè aniria gairebé de sobreportes fins a Galligant, vull dir que Sí, a la pujada del rei Martí, com deia en Quim, també hem excavat un individu, aquest en posició cristiana, però que també se'ns va al segle VIII. Se'ns va al segle VIII, una inhumació. I després una pregunta, per exemple, el traumatisme que parleu, que és per arma, per tall, per... No tinc l'estudi antropològic a mans i llavors no ho sé. Sé que és un cop i el resultat, que tens el nas trencat. L'objecte... No sé si es pot saber. Tu veus molt CSI, no? Es pot saber? Sí? Quin seria l'accés? No. Sobre el mur del segle V, aquest mur, jo tinc una hipòtesi, la dic, així és això. Hem parlat que hi ha documentació a Girona que hi ha un xenodòquia i que està al voltant de Sant Feliu. Nosaltres no estem tan lluny de Sant Feliu, estem a uns 150 metres. Que se sap que el xenodòquia funcionaria a partir del segle... estaria funcionant al segle VI, al segle VII, i quin millor lloc que aquest, perquè tindria una continuïtat. Si hi hagués una vila o que podríem associar amb una mansió, amb un lloc de parada, que després hi hagués el xenodòquia on tenien els pelegrins i que s'hagués convertint en l'hospital d'assistència i de lloc on dormir de la gent que venia a fora. Tindria una continuïtat. Llàstima que al mig tenim aquesta fase de necròpolis, no? Però seria just el moment en què s'abandona el xenodòquia i es trasllada a la seva Santa Maria i podria ser que després tornés al mateix lloc. També podria ser, el fil cronològic ens ho deixaria... Evidentment no podem atribuir així de fàcil, encara li hem de donar més voltes, però seria una possibilitat. Sabem dir que l'antic xenodòquia del segle VI o VII està al voltant de Sant Feliu,
Girona és molt petita, no, però a més estem aproximadament a uns 100 metres, només ens fa saltar el Galligants. I aquesta perduració del que podria haver sigut aquesta vila, el cantó de la vila, que hagués sigut una mansió, que després hagués estirat a Montxenodòquia, és una mateixa funció al llarg del temps. Ja està. No, és que veia que tenia una pregunta. Digues. Espera, Eulàlia. Sí, aclareix moltes coses, Eulàlia. No, ja que m'heu interpel·lat diverses vegades, jo aquí d'alguna manera he sigut com a assessora perquè ni he fet l'estudi antropològic ni el de DNA. Però d'alguna manera depèn, s'hauria de mirar la patologia, però a hores d'ara estem fent estudis en microscopia i de més per determinar talls i tal, per tant sí que pots veure les dimensions i fer unes presumpcions, no vol dir que hi arribéssim. I jo, ja que m'heu deixat el micro, aprofito per dir i recordar que no es va excavar tot perquè només es va excavar on hi havia les cales i que sovint no es fan als cementiris, i jo entenc que moltes vegades no té sentit excavar tots els morts, però ja que estem aquí a Patrimoni, recordar que si els haguéssim excavat tota la zona, probablement a hores d'ara tindríem o no més islàmics i podríem dir alguna cosa més. Bueno, és el que et deia abans, és una intervenció preventiva que assumeix un promotor i que ell... no és una pregunta, vale. No, ja sé, Hi ha una pregunta, jo de romà no hi entenc gaire, però em sorprèn que dieu la possibilitat d'una mansió. Consta que hi hagués una mansió a prop de Girona? A Gironda sí, hi ha una mansió a Gironda que no està ubicada i que hi ha diferents teories sobre qui sigui. En Lluís Palaí, a la seva tesi sobre la trama periurbana, sobre les viles suburbanes, en fa referència. La situació seria bona. Sí. Hi ha restes, hi ha habitat en aquesta cronologia, ja heu vist al fort, hi ha una zona de producció, asseverar que sigui una mansió... Jo volia dir una mansió relacionada amb la Via Augusta. Sí, estem a peu, ja has vist la ubicació. De Girona, vull dir que... Tot això que deies abans sobre l'abandonament de l'hospital al segle XVIII, 1743 és una data potser massa antiga, però la segona meitat del segle XVIII és pràctica comuna que acaba convertint en una política explícita el bisbe Lorenzana, que és liquidar totes les rendes, beneficis, etc., eclesiàstics associats a la Pia Almoina, a la beneficència de tot tipus de l'Església, i ho concentra tot, d'una banda a l'Hospital de Santa Caterina i de l'altra en el nou hospici. És a dir que tota la vella beneficència es trasllada, diu, jo concentro totes les rendes, matem tot l'altre i posem-ho tot en un mateix lloc. I tot el tema dels òrfans, dels nens i nenes amb problemes, etc., tot això es deriva cap a aquest gran equipament nou que és davant de Santa Caterina. I allà es concentra una gran zona d'equipaments, un que té un antecedent molt clar en el segle XVI, vinculat entre el capítol i l'Ajuntament, primer Hospital Vell, després Hospital Nou, vell no en el sentit de vell aquest, sinó l'hospital que primer es construeix fora de la muralla de Pere el Cerimoniós i que a mitjan segle XVII s'ha d'enderrocar íntegrament i entrar dintre la ciutat. De fet, per aquest hospital nostre, el de Capellans, passa Roig al Pi, al segle XVII, i fa una descripció, ens explica on està la capella, 4 coses, i ell apunta amb el seu llibre. Ho apunto aquí per si aquest edifici no dura més que aquest llibre, perquè per el que estic veient ara, i refereix a aquesta destrucció d'aquest altre hospital. És literatura, això, històrica. Què dius? I si escrius, per què no vas fer un dibuix? Ja que estaves allà, ens haguessis estalviat molts de problemes. Què més? Res més? Déu-n'hi-do, és a dir, res més, però no sé si entre la necròpoli de Barcelona i la de Girona hi ha hagut un diferencial d'expectació, però en tot cas l'expectació respecte a la de Girona l'ha anat generant la Maribel i el seu equip a base de primer no tenir cap constància explícita que poguessin ser islàmics, malgrat la posició,
i finalment acabarà de constatar i confirmar, diu, comencem a tenir una cosa que per Girona és nova, per Catalunya no tant, però que té el seu interès. Aquí a Barcelona encara van sortir, no? Perdona, ara te deixo. Aquí a Barcelona fa poc se n'han localitzat més, no? Us ho pregunto a vosaltres, que veig que... Sí, no? Ara estan excavant. D'antic n'hi havia un, em sembla, a la plaça Sant Miquel, i després hi ha els de sota del Born, de la plaça del Comerç, que no està clar que siguin correlatius cronològicament amb aquests. Poden ser més tardans. Però no ho sé, parlo jo de me han dicho, però s'ha de vigilar. La Maite me deia que ara n'estan excavant i que continua... En el cas, per exemple, de Marsella, hi ha necròpolis de musulmans, però del segle XIII. I barris, llocs de mercaders o del que sigui. A més, estan ben documentats, comerciants en aquesta època, i si fos una miqueta anterior, si parléssim de l'11-12, podríem parlar d'esclaus sarraïns, també, enterrats en un lloc o altre. Vull dir que no... de fugir de priorisme de morts musulmans, en canvi el que s'ha de fer és atar-ho com heu fet vosaltres. Això és fantàstic. Sí, hem tingut el suport del servei, que ha assumit tots aquests costos de la datació, però de l'ADN, que és un import econòmic molt més considerable. Molt bé, acabem. Ara l'Eulàlia plantejava un tema, que és sobre la intensitat de l'excavació feta només a base de sondatges a partir d'un determinat moment i, per tant, que ens ha llevat possible informació addicional que tindríem. Jo n'he apuntat un altre al principi de tot. Seguim treballant l'arqueologia urbana de Girona en una dinàmica d'acció-reacció. Quan algú vol fer una obra s'hi intervé i l'Ajuntament condiciona la llicència d'obra a una possible excavació amb caràcter previ i preventiu, però naturalment jo crec que a hores d'ara ja s'hauria de fer un programa d'arqueologia urbana a Girona que anticipés alguna actuació sense haver de respondre únicament als estímuls de la iniciativa privada. Tenim un antecedent brutal d'una importància excepcional, però que es correspon a tota una altra època, que són les dues campanyes de l'any 30 i 31 d'en Serra Ràfols, quan ve a Girona per encàrrec de l'Institut d'Estudis Catalans i fa un intent de restitució del perímetre de la muralla romana, fent diferents cates i excavacions en diferents llocs per arribar a conèixer allà on era possible accedir, quin era el traçat, i restitueix una planimetria que és bastant raonable, amb moltes incògnites que ara a poc, per exemple, a Porta Rufina, aclarirem definitivament gràcies a algunes intervencions entre Bellmirall i la plaça de Sant Domènec que també s'estan fent ara. I acabem. Una primera qüestió merament amb tota broma i accessòria. Tots els problemes informàtics no són atribuïbles a la Miribel, deuen ser atribuïbles al fet que era la 13a sessió de Tribuna d'Arqueologia. Això em serveix per introduir la 14a, que serà el 16 de maig, és d'aquí poc més de 2 setmanes, i que es dedicarà a les termes romanes de Caldes de Montbui, una nova visió a partir de les darreres intervencions. Tots els que vulgueu esteu convidats a aquesta nova tribuna, la 14a.